El Govern de la Generalitat ha presentat un nou pla per reduir les desigualtats territorials i impulsar la transformació dels barris. El Pla Barris i Viles 2025-2029. L'objectiu, cosir el territori i situar el barri com a motor de canvi. El pla preveu 5 convocatòries de 200 milions cadascuna i la primera ja s'ha tancat aquest octubre. El projecte s'estructura al voltant de 3 eixos: transformació física, amb rehabilitació d'edificis i espais públics, transició ecològica, apostant per la mobilitat sostenible i l'eficiència energètica, i acció sociocomunitària, per reduir desigualtats i enfortir la cohesió social. Tot això amb la participació directa dels ajuntaments i de la ciutadania. El pla es basa en 5 palanques estratègiques: la cooperació institucional, un model integral d'intervenció, el finançament sostenible, la innovació social i ecològica i la participació ciutadana. El Fons de Recuperació Urbana, Ambiental i Social és el principal instrument financer del programa. El pla preveu inversions d'entre 3 i 25 milions d'euros segons la mida del municipi, amb un cofinançament que pot arribar fins al 75%. A més, el pla inclou una avaluació contínua mitjançant comitès i informes d'avaluació per garantir que els projectes tinguin impacte real. Amb aquest programa, el govern vol construir barris més sostenibles, inclusius i resilients, on la qualitat de vida i la igualtat d'oportunitats siguin una realitat per a tothom.